Hola, bon dia. Primer de tot, dir-vos que bueno, sóc la Mònica Campos, la directora executiva del Teatre Nacional. Com que només tenim 10 minuts i la part important és la que us explicarà la Sònia Camacho, que és la responsable del projecte Tàndem, però jo simplement vull dir-vos que estem molt contents d'estar aquí i que finalment es faci doncs, un fòrum de l'ESPEM sobre aquesta temàtica. Agrair especialment a l'Agnès i al Toni, saben que és un tema que a mi personalment doncs, m'interessa moltíssim. M'apunto a la taula que comentava el company Jordi i la Dolors, perquè nosaltres realment des del Teatre Nacional doncs, veiem exactament doncs, la qüestió tal i com l'heu plantejat. I també us he de dir doncs, que el projecte Tàndem que ara us presentarem és un projecte art, diferent de Rock a l'Insti, però un projecte art doncs, claríssim. Simplement, doncs, el Teatre Nacional des de fa... El Teatre Nacional en aquest moment, per temes pressupostaris, no té servei pedagògic, vull dir que és una cosa que esperem doncs, que sembla mentida, no? Però així estem, que properament doncs, això ho puguem anar solucionant. El que fèiem fins ara era doncs, doncs, els nostres espectacles, posar-los a disposició de les escoles i del públic, i diguem que el nostre servei educatiu bàsicament era això, les visites de les escoles que es feien. He començat? Sí. Les visites a les escoles que podien fer doncs, al Teatre Nacional i doncs, el projecte Un dia al TNC i aquests tipus de qüestions en les quals simplement nosaltres doncs, acollíem els nanos que venien d'una manera diguem, passiva, vèiem el que fèiem i res més. No? Fa uns anys ens vam plantejar anar una mica més enllà, volíem anar més enllà perquè nosaltres sabem que el teatre és una eina pedagògica fonamental, potentíssima i que no és coneguda entre els mestres. No? Ens vam enfocar a què fer amb la primària i també érem conscients de que no sabíem què fer, perquè diguem que és una cosa que tampoc no està molt desenvolupada, com a mínim nosaltres no ho coneixíem, volíem aprendre i d'altra banda doncs, no teníem diners per portar-ho endavant. I aquí és on vam conèixer el projecte Escoles Tàndem. Volem agrair també doncs, a la Fundació Catalunya La Pedrera, que és la que impulsa aquest projecte des d'allà fa uns anys. No us explico què és, ho busqueu al Google o a la web on vulgueu, perquè si no se m'acaben els minuts. No? Però realment aquest és el tercer any del projecte, estem en una escola de primària, vull dir que som un gran equipament, amb una escola de proximitat que en aquest cas és l'escola Ramon Llull, doncs és en la que ens hem agermanat per intentar entrar nosaltres dintre de l'escola i veure què podem fer tots plegats. I ja us anticipo que l'any vinent continuem dintre del projecte Tàndem com a Teatre Nacional i en aquest cas anirem a un institut. La Sònia us explica doncs, en què consisteix aquest projecte i després, si em dóna temps, acabaré amb què és el que hem après i què és el que estem desenvolupant arran del Tàndem en el Teatre Nacional. Bé, bon dia, gràcies a tots per estar aquí. Doncs el programa Tàndem s'articula a través de quatre eixos fonamentals: un, generar cultura de centre, revisar l'eix organitzatiu, transformar i aprofitar els espais d'aprenentatge i bàsic, l'eix metodològic. Com les arts escèniques han pogut incidir en aquest programa, en aquest cas, amb un agermanament, com deia la Mònica, amb una escola de primària, la Ramon Llull, amb una especificitat interessant de compartir. És una escola, dit planerament, amb molt mala fama dins del barri, per diferents motius històrics, i com a conseqüència d'aquesta mala fama, els alumnes que hi arriben són els alumnes que no han demanat en primera ni en segona opció aquesta escola. Això vol dir que són famílies que normalment no estan molt a favor del projecte de centre, que no hi col·laboren gaire perquè no el creuen. A més, hi ha una diversitat cultural que durant molts anys s'ha entès com un problema important a l'hora de fer pràctiques, bones pràctiques a l'escola, i amb aquest escenari ens vam trobar per implementar el programa.
Aleshores, el primer que vam fer era, evidentment, revisar profundament la cultura de centre, quins eren els valors que aguantaven i sostenien aquest projecte educatiu de centre. Ens vam trobar amb un claustre amb pocs instruments de comunicació interna, tenien moltes dificultats per saber què feien els uns i els altres. És un claustre molt gran, uns 40 mestres entre especialistes, terços, mitges jornades i demés, i a través de les arts escèniques vam començar a generar noves dinàmiques de comunicació. Comunicar-se a través del cos era una manera molt nova que els va portar a comunicar-se a través del cor, i aquesta comunicació a través del cor els va portar a comunicar-se a través de la ment. Ara s'entenen molt millor, després de 3 anys. Encara he de dir que en tot el programa hi ha molta feina encara per fer. Els que participen en programes tàndem d'altres institucions que per aquí esteu representant ja ho sabeu, és un programa a molt llarg termini, i precisament perquè vol ser estable i vol provocar un canvi estructural i profund en el centre. Un cop vam recuperar l'orgull del claustre, l'orgull de la feina que feien, vam treure la por d'obrir-se a l'entorn, obrir-se a la comunitat educativa, un altre tema que estava molt enquistat, vam començar a poder provocar un canvi organitzatiu. Es van canviar els horaris, hi havia un problema molt gran d'impuntualitat de les famílies, perquè el nen aquí no decideix gaire. I això també es rebia com un problema pels nanos i nenes que arribaven tard, per els que arribaven d'hora, per tothom. Aleshores vam incloure una primera mitja hora d'acollida a través de treball de moviment, de treball de cos, de treball emocional, de compartir vivències, i en 2 anys el nivell d'impuntualitat ha baixat radicalment. No s'ha extingit, perquè hi ha circumstàncies que són les que són i no les podem obviar, però sí que ara és la nena o el nen que reclama, i els que teniu nenes o nens a casa sabeu com poden ser insistents quan tenen un interès concret. Aleshores, ara els nens volen arribar a l'hora perquè el que es fa és molt interessant per ells. També s'ha creat noves franges horàries. Enteníem que l'organització horària d'hora matèria no responia a una formació transversal interdisciplinar, i per tant s'han fet franges molt més àmplies on l'alumne tingui la sensació de dirigir el seu propi procés acompanyat pels mestres. Quan això ja començava a estar engegat, ens vam adonar una cosa va portar l'altra, i a partir d'aquí ja anem endavant i enrere. Ens va portar a repensar els espais d'aprenentatge. L'aula se'ns queda petita, i l'aula tal com estava concebuda no ens era útil. Una aula tancada, porta tancada, amb pupitres, amb tots els nens mirant unidireccionalment a un lloc on se suposa que havien de rebre informació i coneixement, no ens servia. Per tant, s'han repensat els espais, les aules ja no són el que eren, ara ens sobren moltes taules i molts mobles, els espais de pas i d'oci són espais d'aprenentatge també, i el barri, l'entorn i la ciutat també són entorns d'aprenentatge. I aquí arribem al quart eix, que és el metodològic. Per poder fer tot això i per poder posar en el centre de la mirada l'alumne, s'havia de canviar tota la programació, perquè no es pot establir una nova metodologia amb una programació com la que teníem. Per tant, s'ha canviat radicalment la programació basada en continguts, i hem anat a una programació basada en competències. Els mestres, les mestres, almenys en aquest cas, tenen molta por a perdre els continguts, tanta por tenien a perdre els continguts que ens hem adonat que mateixos alumnes durant 3-4 anys en la seva escolarització treballant el mateix tema de la mateixa manera. Per tant, vam reorganitzar-ho tot i hem creat els escenaris d'aprenentatge. Escenaris d'aprenentatge on a través de les arts escèniques es planteja una situació, un repte, i els alumnes, les alumnes es converteixen en especialistes de la matèria, perquè no és un programa per fer teatre, sinó que és un programa
programa per aprendre a través de les arts escèniques. Aleshores, a tall d'exemple i acabo, un dels escenaris d'aprenentatge primer de primària és un grup d'arqueòlegs i arqueòlogues que han trobat uns ossos i han de determinar d'on provenen, de qui són, i l'alumnat està tan profundament emocionat amb aquest projecte que ara han marxat de colònies, unes colònies d'esbarjo, i els de la casa de colònies van advertir els mestres que havien trobat unes nenes netejant uns ossos a l'aigüera del lavabo i els hi van preguntar, i diu, no, és que a estones a l'escola som arqueòlogues i tenim aquest os que s'assembla molt a un dels que van trobar i sospitem que pot ser de pollastre. Tenen ganes d'aprendre. Hi ha moltes coses més, però se'ns escapa. És que estem molt emocionats amb aquest projecte. La veritat que ha sigut fantàstic el que s'ha aconseguit en aquesta escola. I no us hem dit com ho hem fet. Ho hem fet amb formació als mestres. S'ha fet amb formació als mestres cada 15 dies. Està allà. Jo he vist doncs, els canvis al principi fins al final de què ha passat. Super transformador. Els que sabem què és el teatre doncs ja ho sabíem que passaria, però ells no ho sabien i ara ja ho saben. I què hem après com a Teatre Nacional? Doncs que cal formació per mestres. De fet, l'any passat vam fer la primera formació per mestres de primària basats en com millorar les competències bàsiques a través de les arts escèniques, això d'una banda, i després també ens ha servit per implementar dintre del Teatre Nacional doncs, tallers per nanos basats en la millora de les competències bàsiques. Per què? Perquè volem anar més enllà de les nostres parets, no? Però som conscients dels nostres límits. Doncs, fins aquí. Gràcies.